El passat dilluns 6 de març es va presentar el llibre Masies i vida rural a Collserola, d'Eugeni Casanova, en el Museu d'Història de Barcelona a Vilajoana, situat al Parc Natural de la Serra de Collserola. En l'acte es va fer una xerrada parlant de la importància de conservar la memòria i donar empenta i protecció al patrimoni del parc. Hem presentat un llibre que recull la història, les masies i sobretot les masies incardinades a Collserola. Aquí, on la muntanya puja una mica, uns metres per sobre del pla, i això ens ha permès doncs, conservar les velles pairalies i aquests tresors culturals i arquitectòniques que són les velles masies, encara funcionant, encara la institució de l'hereu, la institució de la pubilla, doncs, encara vigent. Hem viscut el testimoni directe dels veïns que viuen en aquestes masies, per tant, doncs, un acte fantàstic de reconeixement, no a la feina només de l'escriptor, l'Eugeni, que ha estat, evidentment, fantàstica, una labor altruista que ens permet connectar amb aquesta realitat, sinó també la implicació de tots aquests veïns. En el fons, parlar de patrimoni, parlar de paisatge, si no ho podem fer des dels propis personatges, que són els que ho viuen, que són els que ens donen doncs, aquest arrelament, no tindria gaire sentit.